Molt bé, va, arribem al final del programa. Algú li ha quedat una pregunta pendent? No, a mi. Ah, sí, mira. En Joan, va, doncs som-hi. T'agradaria només cantar? Només cantar? No, és molt avorrit. Què fas amb les mans després? No, això és un problema. Aguanta el micro. No ho he plantejat. Molt bé, doncs arribem al final del tam-tam, però abans la... Molt bé, pregunta-li tu, va. La pregunta que sempre fem al final, avui la farà en Joan. Ens podries donar algun consell per la... per com pugen el jovent? Un moment, perdona. Si pots donar un consell a tots els nens de Catalunya que ens veuen. Un consell a tots els nens de Catalunya? Que no facin els deures. Però relacionats amb la música? No, amb el que tu vulguis, un consell per la vida. Un consell per la vida, hòstia. Que no mengi merdura, que no mengi cosa que gela. Hòstia, mira, el consell és que no tinc grans consells. O sigui, no hi ha grans paraules per poder orientar tota una joventut, o sigui, que no existeix. Que facin cas a la iaia. Que no existeix, que la iaia és molt sàvia. Que la iaia és molt sàvia, eh? Que no mengi cols de Brussel·la. Doncs, senyores i senyors, avui... Ell en menja moltes de cols de Brussel·les, sí. Perquè els hi fa la seva iaia, segurament. Ara perquè et digui, no m'agraden. Molt bé, anem a escoltar l'Ernest, o sigui, la iaia, i després ens esperim. Vinga. L'àvia fa ganxet i porta uns mitjons llargs i una faldilla on jo m'hi puc ben amagar. Tarda va passant, però els dibuixos animats no es faran grans. I em cordaràs els cordons, donarem menjar als coloms, enganxarem els cromos nous. Jugaré al videojoc, l'avi cada dia va un pèl més a poc. I els vestits queden petits i ja en sé fora s'ha de llegir. I anem de vacances a la platja on fem castells que es borren les onades. S'ha engreixat i el pare s'ha aprimat, hem comprat nou matalàs. Tots tres contem cada nit els dies que falten perquè arribi el petit. Estan plens de pols i els trasters plens de gom a gom. I totes les fotos que no ens van fer ja mai les veuré. Ara sí, eh? Sí, senyor. Avui hem tingut la iaia al tam-tam i, com diuen així en l'ambient juvenil, aquest noi és una màquina de fer bona música folk. Moltes gràcies per haver vingut, un crac, no? També es diu. Moltes gràcies per haver vingut al tam-tam i nosaltres fins la setmana que ve. Vinga, adeu!